Benny Parrill viu este dissabte un matí solidari i esportiu i a més continua amb el seu cicle de festes 2022. Estem amb Boro Massarroca, alcalde de Benny Parrill. Alcalde, bon dia. Hola, bon dia. Bueno, quin dia de Can Boi, més esportiu, solidari, moltes coses, no? En esta volta veu que torna, per fi, també. Sí, després de dos anys d'esta maldita pandèmia, bueno, pues ha tornat la volta solidària que fem tots els anys, així al poble veí del Val, en un lloc tan emblemàtic com és l'ermita Santana. I bueno, pues, com pots veure, pues, hi ha 240-260 persones del poble de Benny Parrill que poden tornar a gaudir d'esta volteta, pues, que és molt significativa per tots nosaltres, i que, bueno, pues, que se viu un dia de germanor, la germanor de la bicicleta, però que, bueno, que fem pinya i veus l'alegria que es viu així en aquests moments. Sí, la veritat que hem tingut l'oportunitat de parlar amb moltíssima gent de la que s'ha apuntat, famílies senceres que han vingut en este matí de volta ciclista, a més solidària, no?, que és una de les parts també molt importants. Sí, bueno, el tema de quan s'ha apuntat la gent, el que hem fet és un simbòlic euro, val?, per cada inscripció, i això se donarà, crec que és a Pallassos Hospital, per la tasca que desenvolupen també esta gent. I bueno, pues cada any ho dediquem a una entitat en sense ànim de lucro i que servisca, pues, bueno, ja t'ho he dit, és simbòlic, és un euro, però bueno, que la gent, com veu, col·labora. Boro, amb aquesta activitat, Benny Parrill continua amb el seu cicle de festes 2022, com estan anant? Perquè, clar, la gent tenia moltes ganes, no?, d'esta festa ja per fi al carrer. Sí, bueno, com t'he dit abans, començarem ja l'altre dia en la Volta a Peu, en la 10K, després hem tingut ahir 3 dies de bous i vaquetes, i este és el tercer acte que, diguem, se fa un poquet antes d'entrar en la setmana gran de lo que és la festa gran de la Mare del Carme, que és el dia 16 de juliol, i bueno, pues anirà un poc correlatiu, i ara pues, ja dic, és el tercer acte que se fa, i esperem que la setmana que ve pues, ja vinga allà un poc lo més lúdic. Fem una avançadeta del que s'espera. Sí, bueno, la setmana que ve concretament pues, tindrem per el mig el divendres tindrem el dinar dels jubilats, en honor a tots els jubilats i jubilades de Benny Parrill, i ja el dissabte serà el dia de la festa gran, pues que n'hi haurà, com no, l'entrada de festes, i després la magleta, i després per la vespre nit, pues, la professó i el castell final. Sí, dia de paella, és que la gent també espera molt, no? Sí, bueno, i ja entrarà des de l'altra setmana, que serà el dia 21-23, se farà el típic reparto del condiment de les paelles i tal, i poder gaudir del dia de les paelles, que tu ja l'has visitat, sí. i saps com se desenvolupa en Benny Parrill. Moltíssimes gràcies i a disfrutar de les vostres festes, que ja n'hi havia moltes ganes. Gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Benny Parrill, que celebran este dissabte un matí solidari i esportiu. Antoni, un matí molt especial, no?, esta Volta Ciclista Solidària. Com funciona i què és el que esteu fent vosaltres? Quina organització és la que feu des de la penya?
Bueno, pues la carrera consisteix pues, en portar un poquet als nens a passejar-los per ahí, un poquet, un parell de quilòmetres per ahí, donar-los un entrepà, algo de beguda, que reparteix una camiseta. Els nens i les famílies el que fan és ficar pues, un euro per a associacions, històries i demés. Entonces, bueno, pues se trata de pasar un buen día en los nanos y que disfruten todo lo posible. Un matí esportiu, saludable, de campboy entre tota la gent del poble i, a més, solidari, no? Tota la recaptació a on va? Pues la recaptació és que s'encarrega l'Ajuntament i sé que va una associació de, no sé si de tercera. Necessitat, no?, del poble. Exacte, crec que necessitat. Quanta gent aproximadament s'ha apuntat a la volta? Pues mira, són 250 persones en guany. Entre adults i xiquets, 250 persones. Contant alguna coseta del vostre club. Bueno, pues el nostre club va néixer en 1994, ja tenim ahí una xicoteta... Magatge, ja. Un magatge ahí, i bueno, pues en guany som 30 participants en la penya, i res, pues lo que se trata es de gaudir cada cap de setmana dels almorzarells, com no, i d'alguna volteta que fem en especial entre tots els del club, i bueno, pues se trata d'això, no?, de gaudir tots i que estiguin, ja és que una bona afició. Disfrutar junts de la vostra passió, no?, que és la bicicleta. Exacte, exacte, sí, sí. Moltíssimes gràcies, Juan Antonio. A tu, moltes gràcies. Thank you.
gaudint de l'esmorzaret, no?, de la Volta Ciclista Solidària, i com que s'heu apuntat este matí? Mira, tenim una companyeta de Teresa, que és la meva filla, que els abuelitos són d'ací de Beniparrell, i mos ha convoyat, i s'han apuntat, i això, com que era solidària i un poquet d'espart dissabte de matí, mos venia molt bé. Un esmorzaret que sempre va bé, no? Està bo l'entrepà. Doncs l'esmorzaret no me l'esperava, però està bo perquè és de pernil de formatge en oliet, o sigui, molt bo, molt bo. Super perfecte. Ha sigut un dia genial. I ara n'hi ha que tornar. Sí, això estem pensant, que no sabem si tornar o no. Que així s'està molt bé, no?, a l'ombreta. Ah, sí, però ja fa calor, però bé, no sé, és una qüestió solidària i paga la pena fer un esforç per la gent. Bueno, un matí d'esport, solidari, de com vol la gent, del poble, veritat? Sí, claro que sí. Ja feia 2 anys que no veníem per lo de la pandèmia i ara, mira, està de categoria això. Mira, s'ho van passar un trepà en pernilet i formatge i tot, i el que vol cervesa, cervesa, i el que vol, lo que vulga. Si vols un altre bocadillo, també. Entonces ho passem molt bé, molt bé. Tu en qui has vingut a la Volta Solidària? Jo en el meu fill. I la meva neta no ha volgut vindre, que també estava apuntada, i l'altre fill, que no ha pogut vindre. Alçar-se d'ell. Això. Molt bé. Molt bé, moltes gràcies. De res, i s'ho passem, mira quin horatge fa més bo. Acompanya tot, la companyia, l'horatge, el dia. Una meravella. Vale, moltes gràcies. Adeu, guapos. Veig que s'ha vingut tota la família sencera, no? Home, claro, que hay que aprovechar el día. Encima que lo damos almuerzo gratis, ¿qué menos? Bueno, cuéntanos, una mañana solidaria, deportiva, en familia, ¿no? Además hace un tiempo fantástico. El día de Vuelta Ciclista, Beniparré, nos apuntamos, hacemos pues eso, un poquito de colla a toda la familia, lo pasamos muy bien y disfrutando, claro, como toca. Ahora toca volver, ¿eh? Sí, pero bueno, ahora cuesta abajo, ahora es diferente. ¿Quiénes habéis venido? Pues nada, la mujer que la tengo ahí escondida, todas las niñas, el nieto, que es el que más importa, que es el que más disfruta, el suegro, que es el cabeza familia aquí, y nada, el resto de la familia que está por ahí respirada. Buen grupito, ¿no? Sí, sí, no menos 10 o 12. Vamos. Que lo paséis muy bien. Muchas gracias. Vosaltres sou els professionals de la Volta, no? Que vos veig molt ben equipats. Lo intentamos, lo intentamos. Bueno, cuéntanos, ¿quiénes habéis venido? ¿Por qué os habéis apuntado? Pues amigos y familia. Todos los años venimos y como tradición. ¿Qué tiene de especial esta vuelta? Pues nada, el ser solidaria y el echar un rato con la familia y los amigos con la bicicleta. Bueno, un poco de convoy, ¿no?, entre todo el pueblo y disfrutar de una mañana que además hoy ha salido un tiempo fenomenal. Fenomenal, sí. No, normalmente salimos también por las... Habitualmente salimos también de continuo. O sea, que vosotros os dedicáis, ¿no? Bueno, yo os veía muy bien equipados, ¿no? Cuéntanos un poquito de vosotros. Pues somos aficionados a la bicicleta, que salimos los fines de semana y tal. Y nada, es lo... Y lo típico, ¿no? Una vueltecita y el esmorzaret que no falte. Hombre, el esmorzaret y la cerveseta. Y ahora el cremaet. A ver... Para recuperar. Claro, y el cremaet. Para tancar ya el cremaet. Claro que sí. A ti.